Molta gent no ho sap, però la producció és una de les parts més creatives que pot tenir l'audiovisual. El productor al final és qui decideix quina pel·lícula s'acaba fent o quin programa de televisió s'acaba fent. Evidentment ha de comptar amb un equip extens de gent que ha d'estar sempre molt ben preparada. Però jo he descobert la producció i no puc estar més content. Ara ja no ho canviaria per res. He començat fent bastant de tot. M'he passat molts anys tocant totes les tecles de l'audiovisual per acabar fent producció. Per mi la producció és la part més creativa, perquè el productor és la persona més dinamitzadora d'un projecte, perquè ha de saber una mica de tot i al final acaba tenint una gran responsabilitat dins de l'equip. Però és molt gratificant veure com les coses comencen en el teu cap moltes vegades i acaben veient la pantalla i acaben sent vistes per a lo millor milions de persones. Jo crec que és molt gratificant. Per mi, una de les grans sorts de treballar en el món audiovisual, perquè crec que tothom que treballa en el món audiovisual som molt afortunats, és que és una feina en equip, una feina on tothom és indispensable, perquè si una de les peces no funciona, allò mai estarà ben fet, i és molt gratificant. És una feina que et permet viatjar, que et permet conèixer molta gent, que té una part creativa molt important, però també té una part financera, té una part també de saber-se organitzar, una part d'empresa. Sincerament, crec que tenim una gran sort i som molt afortunats.